L'Escola Montserrat, després de 95 anys educant a nois i noies, nens i nenes de Rubí, segueix oferint un creixement integral de la persona, un creixement intel·lectual, físic i, per a nosaltres, molt important, espiritual. Hello, my name is Fleur. I'm from Liverpool in England and I am a conversation assistant. I'm here to improve the children's English. A l'Escola Montserrat me passo bé. I jugo molt. Jo jugo amb mis amics, o al futbol, a l'escondite, al pilla-pilla. En aquesta escola ens ensenyen matemàtiques, català, arts and craft, medi, anglès i moltes coses més. I el que millor ens ensenyen són matemàtiques, català i anglès. Hola, som alumnes de quart d'ESO, portem aquí des de P3. Fins ara, l'últim any a la nostra escola, i la nostra relació entre companys és molt bona, de la mateixa manera que amb el professorat, i dir-vos que doncs, la relació entre escola i pares és molt positiva per a nosaltres. En el nostre darrer any ens estem preparant per als estudis postobligatoris. La veritat és que estem molt contents perquè disposem de l'ajuda dels professors que, com ja ens coneixen de darrers anys, ens van guiar molt bé. Bueno, recordo el meu pas per l'escola com una època molt entranyable. Sí que vaig notar un canvi molt gran a nivell acadèmic de primària a l'ESO, però això em va ajudar a seguir amb els meus estudis i amb les meves inquietuds a batxillerat i ara a la universitat. Vale, importante es que nuestros hijos vengan contentos al colegio. Eso es muy importante para mí. A ver, y en segundo lugar, pues bueno, que a nivel que van creciendo, pues que vean la humanidad del colegio, a nivel de compañeros, de profesores. Y bueno, y también pues la formación es súper importante, pero no solo la académica, porque claro, cada chaval es de una manera diferente, cada alumno, y entonces, pues bueno, lo que yo valoro es que los profesores a cada uno de ellos les saque lo mejor de sí y estén preparados para afrontar la vida. A 12:15 i 12:15 per infantil i primària, i a les 12 per secundària. No us ho perdeu.